Serà una llista animada, és a dir, clar, construïda a partir d'un pal de paller que seran la gent d'Esquerra Republicana, però que perquè estem convençuts el futur d'aquest país passa per la col·laboració amb les forces de la cultura, de l'economia, les forces socials d'aquest país, que encara que no militin a Esquerra Republicana, adhereixen al mateix principi de construir aquest futur de Perpinyà i de Catalunya del Nord a través de la seva catalanitat i d'un pensament social progressista. La noció d'integració és una noció que demana ser debatuda, però és interessant perquè ens adonem que els altres partits catalans, i de fet jo només bec un, perquè n'hi ha un que no es diu català, però que després fa veure la seva catalanitat com a eina de propaganda, que allò que busquen efectivament és tenir un protagonisme personal o aconseguir una part de poder per poder, no sé què, justificar la seva existència. Nosaltres no vull dir que el partit és una eina, no és un objectiu en si mateix, és una eina de construcció d'aquest país al servei del qual estem. Doncs nosaltres, si hi ha una possibilitat de col·laboració amb altres persones i altres partits, sempre a partir d'un programa definit que respecti el que nosaltres creiem bo per a aquest país, estem disposats a parlar, a negociar, a pactar, i és més o menys el que havien aconseguit de fer la darrera vegada. Havíem pensat que era possible d'acordar un programa i que aquest programa seria respectat pels altres partits amb els qui anaven del braç. Ens hem adonat que aquests papers eren papers mullats i que només servien d'alibi, de coartada a aquesta gent i a aquests partits per aconseguir el poder. Nosaltres no volem ser cap coartada, cap alibi per a aquesta gent i a aquests partits perquè només aconsegueixin d'assumir el poder. El nostre objectiu no és assumir el poder, sinó canviar aquest país. I doncs a partir d'aquí la nostra reflexió ens ha portat cap a la conclusió que no era possible de pactar amb altres partits, i és per això que ens presentem sols, i quan dic sols és amb la gent d'aquest país, gent que militen cada dia a través de la seva feina, de les seues responsabilitats, encara que no siguin polítiques, per proposar una alternativa de futur a aquest país. Sí, a veure, tenia ganes de contestar-ho de manera molt virulent perquè hi ha paraules que jo no puc acceptar, com el de traïció. És una cosa vergonyosa que una persona pugui emprar aquest tipus de paraules, sobretot quan es coneix la història del que ha passat. Doncs aquesta resposta la tinc preparada, me l'he rumiada perquè sigui una cosa que no sigui violent, que sigui una cosa enraonada. Ja contestaré. La meva traïció és d'haver parlat en català a l'Ajuntament de Perpinyà en els plens municipals. Quan això, és a dir, l'Estatut, el reconeixement de l'oficialitat i de l'ús públic del català, era un dels primers punts d'acord de programa que havíem pactat amb el Partit Socialista i la senyora Miel Donat. Doncs quan algú se'ns ve a dir que hem traït perquè hem parlat català, qui ha mancat a la seva paraula, qui ha renegat de la seva paraula, és aquesta senyora. Donc, si hi ha hagut traïció, ha estat per part seva. Després nosaltres hem intentat d'entendre què passava i hem demanat de poder parlar amb els responsables del Partit Socialista i amb la senyora Amiel Donat. Ens ha estat impossible. O sigui que hi ha hagut un funcionament no només lleig de part d'aquesta gent, que és de no respectar el programa i els acords que havíem tingut, i després de refusar un debat democràtic sobre la problemàtica que s'havia plantejat.